de compatibilitat de components hardware. Aleshores, hem de fer una configuració d'un equip per a una persona usuària en l'empresa que necessita xarxa i so. És una estació de treball i així n'hi ha una llista de components. Aquesta llista de components està molt detallada i teniu que fer en parelles un raonament en tots els coneixements que ja tenim adquirits de els components que n'hi ha a continuació, quins són compatibles i quins no, d'una manera raonada. El nostre projecte serà muntar una acadèmia, que seria un petit institut, que hi hagi 4 cursos, primer, segon, tercer, quart d'ESO, que es facin unes notes d'avaluació primer trimestre, segon trimestre i quart trimestre, i tercer, els 3 trimestres i final, i després també farem alumnes, farem professors, farem aules, i això serà el nostre projecte. Quines expectatives, què esperaves tu del cicle de grau mitjà d'informàtica, de sistemes microinformàtics i xarxes? Què esperaves tu d'aquest cicle? Yo desde un principi pensava que això seria molt liós, seria molt difícil, que no entendria res, però fent un poc d'esforç pots aconseguir el que tu te proposes i este mòdul a mi m'agrada i faig el que m'agrada fer. O sigui, pensaves que seria més complicat de lo que t'està apareixent? Sí. I per què penses que ha sigut d'aquesta manera? Perquè jo des d'un principi la informàtica no és que és una cosa que m'atreia, però quan vam acabar el segon any de CP bàsica no sé què va passar, que me vaig centrar molt en el món de la informàtica i ja que al centre tenia un mòdul vaig aprovechar. Penses que el que estem fent i com treballem al cicle serà profitós per a tu? Com a persona, per al món laboral? Vols continuar per aquesta via d'estudi? Jo crec que sí. Jo crec que jo considero així, aprendré moltes coses que jo després i valoraré moltes coses que quan no has fet aquest cicle no sabia com valorar-les. I ara m'he donat compte que aquest mòdul sí que val la pena fer. I referent a la forma de treballar, conforme estem treballant, en grups, en les taules així encarades, que estem sempre xerrant, comentem, això t'agrada respecte quan tu venies de bàsica o d'ESO? No treballeu d'aquesta manera, no era tan personalitzat. Així no treballem cada un que s'empanya el seu, però així a mi m'agrada perquè si per exemple un company meu no sap alguna cosa o jo mateix no sé, ens ajudem entre tots i la forma que estem a mi m'agrada molt bé. Estàs fent el cicle de formació de grau mitjà de sistemes microinformàtics i de xarxes, que l'han donat, que l'estem fent a Sant Mateu i vosaltres sou la segona promoció. Saps que és la primera noia que farà? Sí que ho saps? Sí. I què trobes? En un món que està molt tipificat de nois, com t'has trobat? Perquè a la classe què sou? Tots noies? Sí. Sí. Llavors, explica'm, com te tracten els companys, com te sents? Me traten bé, me sento bé I la informàtica què? Pensaves que era així, vull dir... Jo pensava que seria més difícil. Això és que no ho fem prou difícil, no? I ara m'he donat compte que és més fàcil del que m'esperava. Bueno, el que passa que és molt centralitzat en el món de la informàtica, no és tantes assignatures en general, sinó és tot més concret, no? Perquè teniu l'assignatura de muntatges, no? A muntatges què feu? A muntatges donem les parts d'un ordenador, el software i el hardware, i els microprocessadors, I més coses. Sí. Després també teniu aplicacions ofimàtiques, que suposo que feu algun processador de textos, no? Ulls de càlcul. Quin feu? El calc de LibreOffice
I ara donarem la base de datos. La base de dades, vale. Després també a nivell de xarxes també treballeu, no? Sí. Vale. Xarxes i sistemes operatius monollot, entenc, no? Sí. Quin sistema operatiu feu? Sistema operatiu. Quin Windows treballeu? El Windows 11. Que és super recent, el Windows Sí. 11, vale. I llavors una cosa, animaries a les noies a fer este cicle? Sí. Sí? Què els diries a una noia indecisa que digui és que no sé si fer-lo, si no fer-lo, igual... Pues, que te pasará bé sería la informàtica i... Sí. I ja està, i I que ja ja està. sobre la marxa anirà Sí. bé. T'agrada la informàtica? Sí. Més del que t'agradava o menys? Més del que m'agradava. Molt bé, doncs Ari, merci. Hola, bones. Estem en un grup del del cicle formatiu d'informàtica que ens faran unes preguntes a la companya Alicia i a mi. Bueno, qui comença? Ariadna? Començo jo. Com treballarem en un futur en els conceptes del cicle de microinformàtics i xarxes? Bueno, com treballarem en un futur? Bueno, de moment dir-vos que és un cicle que comencem ara, som el segon any i llavors doncs, bueno, estem veient les mancances i encara estem aprenent. Però la nostra idea, Alicia, quina seria? La nostra idea seria treballar per projectes i fer un projecte d'empresa. Això té que ser, jo penso que en un parell d'anys, depenent de com vaig el cicle. Volem treballar per projectes i afectaria el projecte a totes les disciplines que se donen en segon d'informàtica. I treballaríem com un projecte d'empresa en la que per a aquesta empresa muntaríem el que són els servicis, la web, muntaríem l'entorn, el seu DNS, tot, englobaria totes les disciplines. Però ara encara està formant-se el cicle, perquè se va implantar, com sabeu, l'any passat, sou la segona promoció, vosaltres, i treballar d'esta manera no és una cosa que se puga fer d'un dia per un altre. ¿Vale? Sí, la idea és un transversal, vull dir que totes les assignatures estan interconnectades i tots els professors sabem de tots i portem un projecte. Al projecte, quan arribarem a la finalització del projecte, hem vist totes les parts de cada assignatura i haurem agafat l'aprenentatge. És aprendre a fer. Vull dir, aquesta és la nostra idea, treballar igual en el tema cooperatiu, per grups, i llavors l'aprenentatge basat en projectes. Aquesta és la nostra idea. Però, bueno, anem fent. Què més? Andy. Bueno, durant este curs, Sí. quins són els conceptes més importants que després nos ajudaran a incorporar-nos al món laboral? Primer, te refereixes? Sí, és el primer any. O sigui, El primer curs. El primer curs és una presa de contacte, és la primera vegada que doneu tot referent al món informàtic, val? I depenent de si anireu en la línia de sistemes o en la línia de programació, uns mòduls tindran més pes en el vostre eixida laboral que uns altres. Val? Enteneu? O sigui, a la part de... Este primer curs justament aniria més cap a la part de sistemes perquè teniu operatius monolloc i hardware. Encara no teniu presa de contacte amb la programació, que la tindríeu en segon. I si aneu cap al món de la programació, doncs començaríeu en segon en el mòdul d'aplicacions web i en segon hauríeu de decidir cap a on tirar i decidir el cicle superior. No obstant, el primer any mantenem que és un any de ficar-se en contacte, de veure si us agrada aquest cicle o no us agrada. La idea és, i després, el que us penseu que veniu d'un món de l'ESO o d'una formació bàsica i ara hem de començar ja a fer les coses però ja més orientades al nivell professional, vull dir, agafar hàbits del món que us trobareu el dia de demà.
Vale? Llavors, l'important, el nostre objectiu és que estiguéssiu convençuts del que feu, que acabéssiu l'any i diguéssiu, bueno, vull continuar, sé el que més m'agrada, el que menys no m'agrada, i això és el nostre objectiu, perquè entenem que, bueno, treballareu tota la vida, llavors al treballar tota la vida s'ha d'intentar treballar el que us agrada. L'important és saber que us agrada això. Penseu que en aquest món us tindreu que reciclar molt, molt. O sigui, el que estarem veient ara pot ser que en 4 o 5 anys noves tecnologies que canviaran, passa igual en programació que en sistemes. Val? És un tema sempre d'anar, estar actualitzant-se. Molt bé. Carlos. Com considereu que és el comportament a les aules tenint en compte que els alumnes tenen accés a internet i a mediadors tot el dia? Bueno, jo penso una cosa, que la idea, almenys la del departament, és heu de ser autorresponsables. Vull dir, la idea nostra és que tinguéssiu tots, teniu internet, però heu de ser responsables per a dir, ara lo puc utilitzar un momentet per veure el que vosaltres trobéssiu. Si el professor us deixa 5 minuts, us deixo 5 minuts perquè la lliçó s'ha acabat i tal, perquè jo també entenem els dos que són 6 hores tot el rato d'informàtica, doncs també cansa, que necessiteu els vostres tempos, vull dir que és complicat. Però la nostra idea és autorresponsables, vosaltres mateixos us heu de fer responsables. Ja no s'hi val ara et faig una falta, ara un part, no. Hem d'intentar ser responsables nosaltres, que és el que us demanaran el dia d'avui. No, Alicia? Quin consell mos donaríeu quan nosaltres estiguéssim en el món laboral? No parar d'aprendre, vull dir, ser modest, és un món que constantment has de reciclar, que el que avui val demà no val, vull dir, intentar amb humilitat, amb ganes d'aprendre, tirar. Jo el que us diria és, heu de tindre sempre ganes d'aprendre. És un món, bueno, però ja no serà informàtica, ja serà informàtica, serà administratiu, el món que ens ve d'aquests pròxims anys, que s'està treballant tant en intel·ligència artificial i tant en domòtica i tant en objectes intel·ligents, serà un món canviant, però no per vosaltres, sinó per tots els sectors, vull dir, els sectors que no... Vull dir, vosaltres en l'edat que teniu i el món que us ve, que vosaltres viureu tot el segle XXI, és aprenentatge constant. No pareixeu mai d'aprendre i que no us avorrisque mai saber més coses. Jo el que vos diria també, a banda d'això, és tindre una actitud molt positiva per a integrar-se en equips de treball, col·laboració, ferramentes de col·laboració que coneixerem així en el cicle, perquè avui en dia els grups de treball no fa falta que se junten físicament, val? És molt important col·laborar, però no fa falta estar junts. Sí que fa falta a vegades, però aquesta integració en el vostre treballar de les ferramentes i de les persones, important també. Val? Doncs bueno, moltes gràcies, no? Moltes gràcies a vosaltres per el vostre temps. Hola, estem a la classe de segon curs de sistemes microinformàtics i de xarxes de l'IES Maestrat, que serà la primera promoció que sortirà del cicle formatiu. Estem amb el mòdul de sistemes operatius en xarxa i els alumnes Tòfel i Àlex ens explicaran el projecte que han fet en la primera part del curs. Pues ja podeu explicar. A veure, què han fet? Hola, soy Alexandro, me presento como estudiante y lo que hemos hecho es hacer un Proxmox que básicamente es para crear máquinas virtuales y lo que hicimos es, hemos puesto un sistema operativo que es el Windows Server que hicimos en 2019 y ahí hemos puesto todo lo de HP, lo de NS, después hemos configurado qué sistema operativo es y de ahí ponemos el Essentials y de ahí ponemos el disco cuál vamos a poner el sistema operativo y ahí
ya entramos en el sistema operativo, que es el Windows R, y ahí vamos a configurar el DHCP y también vamos a configurar el DNS. Bueno, yo me llamo Christopher, para los amigos Toffer, como bien ha dicho Mingo. Básicamente lo que hemos hecho es una simulación de una empresa mediante una red que nosotros hemos creado a partir de la que hay en el propio centro, mediante MikroTik, que luego brevemente explicaremos cómo lo hemos hecho. Lo que hicimos básicamente es, al terminar de hacer el Proxmox y el Windows Server, el DHCP, el DNS, como bien ha dicho mi compañero, lo que hicimos fue acceder remotamente a TS Plus y con el acceso remoto propio de Windows. Que el TS Plus lo buscamos, es un programa que se utiliza actualmente en empresas para poder entrar directamente en el usuario de la empresa al servidor. Básicamente, de simulación de una empresa, lo que hicimos fue una ERP que nos recomendó nuestro propio profesor, se llama Wingest, la instalamos y básicamente hicimos la simulación como si hubieran clientes, hubiesen ventas, compras, y de ahí sacamos todo lo administrativo que podíamos llegar a sacar de ese. Bueno, y ahora explicaremos básicamente el entorno gráfico de Proxmox. Como se puede llegar a observar en la pantalla, aquí veremos nuestros servidores creados, la memoria que está utilizando, la CPU y también el almacenamiento que nos queda disponible. Ahora, aquí también se ven las opciones que podemos hacer de firewall, de redes, de cualquier cosa que queramos modificar de los servidores que tenemos. Para crear una red independiente de la del centro, hemos comprado y montado el router MikroTik. Y para configurarlo, hemos instalado una aplicación llamada Winbox, que sirve para gestionar el router MikroTik. Voy a explicar más o menos lo que hemos estado haciendo en clases en cuanto a usuarios o grupos, gracias a una característica del administrador de servidores, el Active Directory. Lo que nos permite hacer el Active Directory es poder crear un grupo más complejo de grupos, de seguridad, darles permisos a ciertas carpetas o archivos de nuestro equipo o del servidor. Como pueden ver aquí, hay varios usuarios creados, los cuales hicimos en las prácticas de esta asignatura. También creamos varios grupos de seguridad, los cuales cada uno tenía un acceso diferente a cada tipo de carpeta según el grupo donde estaba. Por ejemplo, el ALU-Admin 1 y el ALU-Admin 2 tienen permisos más elevados debido a que su función es administrativa, y los ALUs 1, 2, 3, 4 y 5 tienen permisos no tan avanzados debido a que son usuarios estándar.